Bueno, doncs ara els ensenyaré com es camina en marxa nova. Mireu, el pit obert, l'esquena recta, els glutis ben tens, la mà tancada, el puny tancat a davant i a darrere s'obre, que això fa que circuli millor la sang i bategui millor el cor. S'inspira i s'exhala. Ho han entès? No gaire. Cabres aquí, i els meus cabres aquí, i un dia els meus ulls feien de fred. No sé pas què m'has fet jo, si m'has passat això. Noia, que te penses que no t'hauria defensat jo, què? Encara que tingui només un testícul. Molt gros. Ara, aquí, ara, jo no estic per més. Que ja tornem a igual que ahir. Ah, no.